bon tros de xocolata i un bocí petit de pa són la solució més bona per berenar. El pa sempre allarga massa, la xocolata fa curt i així el compte de la vella mai no surt. Però si no surt el compte, tant se val que res no hi ha com el pa i la xocolata per berenar. Sucre, quina pensada per donar gust a la mainada. La llesca s'unta amb el setrill, però amb molt de compte que hi ha perill. Després el sucre ben escampat, que tot en quedi ben impregnat. Hi ha per menjar-se'l, que res no hi ha més agradable de mastegar.